Nosaltres també donarem suport en aquest punt perquè creiem que és la manera de poder regularitzar i poder fer que els veïns i les veïnes de Sant Quirze puguin tenir el tros que ells creguin oportú. Sabem que la feina, ja que hi som, és complexa i hi ha molta tasca a fer. Això no obstant, creiem que bé, hem tingut molts mesos perquè ara hi ha una sensació de córrer. Hi ha uns terminis que s'havien de donar i ara, bé, per arribar a complir-los estem corrent. Valorem la necessitat d'aprovar aquest contracte programa, com bé ha dit vostè, prorrogat per segon any consecutiu i que ens permetrà una planificació en l'àmbit de serveis socials bàsics i especialitzats i també d'altres programes. L'aprovació del pressupost de l'any 2022, el nostre grup ja a la partida d'inversió ja vàrem dir que era minsa i insuficient per les necessitats que teníem al nostre municipi. I ara ens porten avui aquí a ple una modificació pressupostària. Nosaltres creiem que això és una manera d'improvisar que no estava contemplat.